En aquesta ciutat és com arribar també una mica a la meva pàtria. I no us vull ensabonar, però és així. I s'ha de dir la veritat sempre. És a dir, que fa molts anys fa uns anys, vaja, que aquesta ciutat m'obre les portes de la universitat i bé, en aquesta casa Sàlvia. Estic molt contenta de poder venir i mirar per la finestra de casa vostra, de casa meva també, i explicar les cançons, explicar els poemes i continuar una mica amb aquesta vida que he dedicat sobretot a la poesia. M'agrada molt estar aquí també perquè avui és un dia de Països Catalans i per això també estic contenta de tornar a parlar d'aquesta frase, no? Que de vegades es perd. Per mi aquesta llengua és l'ànima d'aquests pobles i és així. I els poetes potser són els que més han treballat en totes aquestes coses i davant d'aquesta força immensa en contra que tenim ara, no? Que sembla que aquests contraris han afilat les seves armes en contra de la nostra ànima, en contra de la nostra llengua, doncs cal fer també un homenatge a llocs com aquest, a la universitat, que està plena de raó, a les escoles, als docents de Mallorca, que han fet molta, molta feina i en faran molta encara. Moltes gràcies.